Moltes gràcies, senyor Planells. Senyor Beguer. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, i amb el permís del ple. Vull fer unes acotacions a el que ha dit el senyor Planells. Aquesta dació de compte està referida a les diferents mesures que s'han pres des de la banda d'ingressos com la de despeses. S'ha analitzat cadascuna de les mesures i els seus increments o minves referides tant al tercer trimestre com a la projecció anual de 2013, provisionals, com molt bé ha assenyalat el senyor Planells, comparades a les dades finals que van oferir-se l'any 2012, tal i com és de llei i com assenyala la senyora interventora. Per banda dels ingressos, farem una sèrie de consideracions i valoracions sobre les dades aportades a l'informe en aquells impostos, taxes i preus públics que suposen unes projeccions anuals estimades superior als 50.000 euros anuals. I per a no tindre millor que fer-li una contrarèplica, li dic perquè és que són menys, segons el que estiga menys, és un 2,3 o un 2,7. No anem a estar així dient d'omplir en paper per un percentatge tan menut. En quant a l'impost de béns immobles, afirma que l'augment de la recaptació global està provocat tant per l'increment del padró, tot i que això està per aprovar, però sabem les línies més o menys per on aniran, com pel fet que el tipus de gravamen va baixar únicament del 0,60 al 0,59%, a baixada insuficient per a compensar la pèrdua progressiva del 10% de bonificacions a la quota. El nostre grup municipal continua desconeixent quina part de la pujada correspon a l'increment de padró i quina ve provocada per la insuficient baixada del tipus de gravamen, que és el que li estàvem demanant. I crec que com encara està mateix no està de més assenyalar-ho a si mateixa, perquè crec que potser podem arribar a un. Però almenys si ens arribara aquesta informació, potser el nostre sentit de vot seria molt diferent al que en un principi pensàvem fer. Sobre l'impost, sobre l'increment dels valors dels terrenys de naturalesa urbana, les plusvàlues, diguem i continuem dient que necessitem saber quina part de la recaptació està referida a tots els processos d'execució hipotecària forçosa derivats de la pèrdua de la vivenda habitual. El grup de Compromís va fer una esmena en aquest sentit demanant que es creara una bonificació fiscal del 99% en aquests casos i continuem pensant que una persona o família que per la seva única vivenda i que damunt ha de liquidar aquest impost com si es tractara d'una transmissió lucrativa és un punt negre de la legislació de l'impost. Pensem que està mal feta. La llei és la llei, s'ha de complir, però pensem que potser des de l'Ajuntament tenim mesures per a poder corregir en el que pertoca. Clarament insolidari i del qual les administracions semblen ser que des dels despatxos xelats miren cap a un altre costat. Sobre les mesures referides a incrementar la recaptació, es diu a l'informe que s'ha pujat derivat de la creació de noves taxes i preus públics en igualtat, educació, joventut, bodes civils, edificis municipals, etc. L'increment anual en la pressió fiscal derivada d'aquestes noves taxes i preus públics al tercer trimestre és de 145.375 d'un total previst per al 2013 de 157.945 euros. Tot i que he intentat fer una explicació en la següent intervenció del senyor Planells, volem assenyalar aquestes dades per a centrar molt més el que passa. També s'incrementa la pressió fiscal en les noves taxes per a documents administratius, xarxa elèctrica, etc. En el cas de documents administratius, ja presentarem 10 esmenes en el plenari passat d'ordenances fiscals. No estem per tant d'acord amb la majoria d'aquestes mesures. No obstant, si ho estem en el cas de la taxa per la xarxa elèctrica, que es cobra als operadors propietaris de les línies. En aquest cas, des de Compromís, es va proposar un increment del 13% sobre el que va proposar el Partit Popular. Són diferents criteris per a taxes diferents. Entenem que no pot haver la mateixa pressió fiscal cap al conjunt dels ciutadans que tenen els seus jornals reduïts o congelats, els que estan treballant o que tenen pensions o cobren, que les companyies elèctriques que han incrementat la tarifa de la llum vora un 18% des de principi de 2012. L'increment previst anual és de 60.260 euros amb un total acumulat al tercer trimestre de 17.273 euros. S'incrementen els embargaments arran del conveni signat en les devolucions procedents de l'agència tributària, uns 66.319 euros de projecció anual estimada. Com veia assenyalar el senyor Planells, tot això és estimat i fins que no arribem al trimestre que ve no podrem tindre... Serà quan toque, quan pertoque, la dació de comptes, quan podem tindre les xifres ajustades. Respecte a la pujada de l'IPC, portem uns acumulats al tercer trimestre de 53.596 euros d'un augment anual de la recaptació estimada en 71.462 euros. Aquesta quantitat computa en la projecció anual estimada dels increments d'ingressos contemplats al pla d'ajust. Si aquest informe aplicarà els mateixos criteris que té a la delegació de pressupostos sobre l'IPC, no s'haurien de computar com a mèrit el pla d'ajust, que també s'aprova amb el nostre vot.
atenent que el senyor Planell no considera aquests ingressos com uns increments en la recaptació, sinó com una ferramenta per a protegir les taxes i els preus públics de l'increment del cost de la vida. Com un altre mèrit que computa en el pla d'ajust es considera l'increment de les tarifes en el transport urbà. En concret, aquest informe calcula un augment acumulat al tercer trimestre de 83.301 euros d'un total anual estimat de 111.068 euros. Respecte a la liquidació d'exercicis pendents en la recaptació de les plusvàlues i la distribució de beneficis de la mercantil Aigües de l'Horta, es preveu un increment anual estimat en 768.445 euros. Entrant ara a les despeses, volem analitzar aquelles mesures que provoquen un estalvi acumulat en el que portem de 2013 segons l'informe presentat. Reducció de costos de personal derivats de la no prolongació del servei actiu dels empleats, 38.400 euros, reduccions del servei del gabinet psicopedagògic, 31.453 euros, servei de transport urbà, no s'explica en què consistir la reducció de costos, entenent que ve derivada de la reducció de línies de transport per un total acumulat de 148.673 euros, servei de neteja viària, una reducció acumulada de 20.514 euros, arreplegada pneumàtica en el parc central, 6.201 euros. En altres mesures, com centralització de comptes i regularització de contractes sense cobertura contractual, s'estima i repetís que és una estimació i no una data contrastada, estic assenyalant diverses vegades, tal com ha assenyalat també el senyor Planeix en la seva exposició, un estalvi de 92.316 euros. Evidentment, aquesta xifra la donarem per bona una vegada tancada l'exercici, atès que es tracta de previsions fetes en base a un percentatge del 5% sobre els imposts facturats en 2011, cosa que s'hauria de verificar en un futur i fer els corresponents ajustos si les previsions no s'hagueren correctament fetes. S'han reduït les aportacions a l'esport gestionat per la Fundació Deportiva Municipal en 63.562 euros en el que portem d'any. Respecte a les subvencions, s'ha calculat un estalvi acumulat de 644.433 euros, encara que no s'expliquen ni es detallen les subvencions retallades. Nosaltres pensem que la part més important prové de la reducció a les subvencions de la TAMER de tots aquells ciutadans que en el seu moment no assignaren el catàleg de bones pràctiques mediambientals. Necessitarien que s'explicitara quina part dels 644.430 euros corresponen a la no subvenció de la TAMER i quina són la resta de subvencions. L'informe també explica que dels 95.846 euros anuals que es preveia estalviar l'Ajuntament, porten estalviats al tercer trimestre 37.500 euros en despeses procedents de la seguretat d'edificis, servei de la grua, neteja d'edificis, EMAT, festes, telecomunicacions i serveis de jardineria. Portem estalviats al tercer trimestre 37.600 euros. Com a conclusió general d'aquest informe del Pla d'Ajuts corresponent al tercer trimestre de 2013, el grup que representa observa que l'impacte econòmic més important procedeix de l'increment a la pressió fiscal i a la recaptació dels diferents impostos, taxes i preus públics, deixar la reducció de les despeses en un pla molt secundari, on la partida més important correspon a la disminució de les subvencions ciutadanes, possiblement de la TAMER, que suposen un 59,5% de tot l'estalvi en les esmentades despeses, tot i que, com deien, donen com a bones les previsions de l'estalvi en mesures com a centralització de compres i regularització de contractes sense cobertura. Sí, amb el seu permís, senyora alcaldessa. En aquest grup municipal de Compromís per Torrent s'han rebut queixes de ciutadans en relació amb l'oficina del TEDIC del nostre Ajuntament, les quals poden diferenciar-les per una banda estructurals i per altres més pròpies de la coordinació. Pel que fa a les estructurals, estan basades en la falta d'assistència als ciutadans que només pretenen registrar un document destinat a aquest Ajuntament o una altra administració pública de l'àmbit de l'Estat. Tot això davant de la gran acumulació de persones amb independència de que precisen d'assistència tributària i o administrativa. Pel que fa a les de coordinació, també hauríem de dir que la megafonia comunica els seus missatges únicament en castellà, que els panells informatius no assenyalen les hores i tampoc existeix un rellotge públic a tal efecte, que els ciutadans que així ho assenyalen expressament no obtenen còpia del seu registre en la seva llengua vernacla en la majoria dels casos, així com tampoc es reflecteix en el document d'accés al registre la llengua oficial de l'Ajuntament de Torrent, és a dir, el valencià. En quant als fulls de suggeriment als ciutadans, en l'actualitat no existeixen. Arran de les queixes i peticions formulades, es vol fer constar que tot això ve motivat per la falta de constitució en aquest Ajuntament de l'obligatòria comissió de queixes i suggeriments, motiu pel qual es desconeixen els percentatges d'assistència de públic al TEDIC i altres dependències municipals, així com de les reclamacions que es presenten.
Per això presentem les següents propostes de resolució. Primera, a l'efecte de desmassificar la dita oficina del TEDIC, es proposa la creació de registres d'entrada auxiliars en totes les dependències municipals amb assistència al públic que tinguen enllaç informàtic al sistema e-signa a data d'entrega de la moció, ara ja clica, així com als organismes autònoms i empreses municipals de capital íntegre municipal, és a dir, Retosa i nous espais, de conformitat amb el que disposa l'article 38.2 de la Llei 30/1992 de 26 de novembre de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú. 2. Que la megafonia comuniqui els seus missatges en valencià i, si és desitjable, igualment en castellà. Tercer, que els panells informatius assenyalen les hores o s'instal·li un rellotge públic indicant l'hora de petició de torn dels resguards individuals. Quart, que els ciutadans que ho assenyalen expressament obtinguen còpia dels seus registres en valencià, així com reflectir en el document d'accés al registre la llengua oficial de l'Ajuntament de Torrent, és a dir, el valencià. I cinquè, que es confeccionen i es posen a disposició del públic fulls de suggeriments als ciutadans, les quals en l'actualitat no existeixen. Bé, com vostès han pogut comprovar, la nostra és una moció que abasta diversos aspectes, això sí, tots ells referits a l'organització dels serveis que un ajuntament ha d'oferir. En el cas que ens ocupa, allò que el nostre grup municipal vol posar de relleu serien les diverses possibilitats de millora que d'aquesta organització es poden arribar a fer efectives al nostre ajuntament en concret. Perquè pensem que no és raonable ni operatiu, sobretot per a la ciutadania, que tota la documentació que necessita ser registrada, ja provinga d'un particular, provinga d'una empresa, hagi de fer-se tota ella a l'Ajuntament. Una centralització que pensem que a totes llums és incomprensible, sobretot si tenim en compte, per una banda, el volum, que és bastant gran, i que molta d'aquesta documentació prové d'organismes autònoms i empreses municipals que ja tenen un enllaç directe al CLICA i que, per tant, podia ser registrada habilitant en aquestes mateixes dependències el que nosaltres hem volgut anomenar registres auxiliars. En realitat, només vostès, en virtut de la governabilitat que ostenten, són els únics que poden posar en funcionament els mecanismes necessaris per optimitzar tots els serveis que l'Ajuntament, com dic, ofereix. A falta de, com he llegit en la moció, la constitució de la Comissió de Queixes i Suggeriments, nosaltres proposem la creació de registres d'entrada auxiliars en unes dependències molt concretes, entenent per suposat la dificultat que aquesta mesura poguera entranyar. Entendríem que la habilitació d'aquests registres auxiliars es farà efectiva d'una manera progressiva, sobretot atenent-nos a les circumstàncies. El que sí que ens resultaria més difícil de comprendre és una negativa total i frontal, el que suposaria un vot en contra del que nosaltres creiem que és la possibilitat de facilitar les tasques administratives quotidianes als ciutadans de Torrent. Pel que fa a la proposta que fa referència a la petició d'un rellotge que orienta la possible demora de la gestió que el ciutadà vol dur a terme, no me vaig allargar més, crec que és un servei senzill i crec que és de sentit comú. Quant a les propostes que fan referència al tema de la nostra llengua, que creiem absent en massa ocasions als actes administratius en aquest Ajuntament, tampoc vaig allargar-me, perquè quasi em fa vergonya haver-los de recordar el Reglament Municipal de Normalització Lingüística, que tenim així una còpia, i fa referència en l'article 7, l'article 8, l'article 9 i el 10, sobretot, allò referit a l'ús escrit en la documentació administrativa, adreçada a la ciutadania, els impresos, els registres administratius, etc. En darrer lloc, si considerem necessària l'existència de fulls específics per a fer suggeriments en comptes de la plantilla d'instància general, que és la que ara es proporciona per a tal efecte, és una vegada més per facilitar al ciutadà la redacció de la mateixa, ja que, òbviament, això és precisament la funció de les plantilles, facilitar la redacció als ciutadans a l'hora de fer l'acte administratiu que vol dur a terme. Per totes aquestes raons i perquè només perseguim, al igual que vostès i els companys segur de bancada, la millora del servei al ciutadà que ofereix l'Ajuntament, espero que siguin tingudes en compte les nostres propostes i que les puguem considerar amb un vot a favor. Moltes gràcies. Ara sí. Així és, senyora alcaldessa, amb el seu permís. Vull donar-li la benvinguda a don Javier Noguera Andreu,
Espero que sigui un digne adversari com va ser la persona que vostè substituís, que fos un digníssim adversari nostre, que no enemic. Així al plenari som adversaris polítics, així no hi ha enemistats. Que és una altra cosa, donar-li la benvinguda i per a lo que li faci falta que sàpiga que el nostre grup, tot i estar a l'oposició, estem a la seva disposició. Espero que el que resta de legislatura tinga una molt bona legislatura. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Planells. Senyor Beguer. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Molt curtet. Breument, perquè és no la tenim que rèplica, votar la res. rèplica. Crec que està contemplat en el reglament. Però a més vaig a ser molt curtet. Per això mateixa, senyor Planells, per el que diu vostè del pla d'ajust, que li torno a recordar que nosaltres votarem a favor i per això d'alguna manera volem anar en tot el que sigui possible de la mà, hem fet aquestes intervencions que per a vostès són extemporànies. No són extemporànies perquè han d'estar mirant el que és i el que serà, perquè a poquet puguem ajustar-ho. I és que vostè diu que se tindria que pujar tant i quant si s'ofreixin. Vostè sap molt bé, i vostè ho sap molt millor que jo, que hi ha altres partides en els quals se pot compensar així, mentre el que siga per una banda els pressupostos o el que siga la liquidació per altra banda quadre, no hi ha cap problema. Vostè m'ho està dient que és il·legal una cosa que pensa que és de justícia. Tots sabem el que és la llei i tots sabem el que és la justícia. I vostè és el primer que s'ha d'aprendre quan s'estudia dret. Jo penso que no és il·legal. Vostè m'ho diu així, doncs ja m'enteraré i ja en el seu moment donat, no és ara quan toca, en això sí que té vostè raó, no és ara quan toca fer això, però ja li donarem, o en presa preguntes o quan siga, la visió de la legalitat o no legalitat d'esta cosa. Però pensem el que és la justícia i pensem, quan estem dient aquestes intervencions, estem pensant tant en l'informe, que no acaba de ser un informe que ha donat la senyora interventora en tota la complexitat, i la reconeix la senyora interventora, la complexitat que té un ajuntament com este per als comptes, perquè és que és així, tots ho sabem, crec que tota la gent, tant nosaltres com la gent possiblement del públic sap la complicitat que té els números en un ajuntament gran com és el nostre. I per tant, simplement dir-li que pensem que no és extemporani el que li han dit. Moltes gràcies. Senyor Beguer. Senyora alcaldessa, tinc dues qüestions plantejades. La primera, potser m'estic responent a mi mateixa, però volia saber si és així. Estem observant que totes les senyalitzacions de trànsit que estan fent-se se fan durant el dia i no se fan durant la nit. Això m'imagino que serà per una qüestió d'estalviar-se hores extres o alguna cosa d'estes. Dic jo, perquè ocasiona a les persones d'alguna manera unes molèsties. Si és així, jo mateixa m'ha respost, però vull d'alguna manera que m'ho confirmaren que és per això. Si és un altre motiu, li agrairia moltíssim que m'explicaren per què es fa per el dia i no es fa per la nit, que és quan menys molèsties ocasionen als veïns. I per altra banda, ara mateix m'haguera volgut passar però no ha pogut. M'han dit alguns veïns que hi ha algunes voreres que són intransitables. En concret m'han dit que al cantó de Sant Antoni hi ha un solar que està vallat, que la valla inclús està per damunt de les voreres i la gent se té que baixar a lo que és per on circulen els cotxes. No hi ha molt de trànsit també perquè com està també peatonalitzat esta banda d'ací, però sempre són molèsties i volguera saber el per què, si això no s'ha subsanat, per què no s'ha subsanat i a sols ballen el que és el solar i no baixen les valles a ocupar les voreres. Moltes gràcies.